L'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa va decidir a través de la seva junta poder col·laborar amb entitats socials de la comarca. La idea era destinar les recaptacions econòmiques d'actes que organitzessin a col·lectius amb causes socials importants. I així es va fer per primera vegada aquest 2022, després de la primera edició de la jornada gastrovolcànica. Es va celebrar l'Espai Cràter, on hi van assistir un centenar de persones i entre les quals es van recaptar un total de 300 euros destinats a Integra. Vam fer aquest donatiu, que seran 300 euros que ja vam incorporar i poder fer donació, però sobretot més que això, també és incorporar com una idea, com una manera de que a l'Associació d'Hostalatge a la Garrotxa, la manera del retorn de que nosaltres promocionem la gastronomia, el territori, el paisatge i sobretot la gent, és també una mica de retornar. L'acord entre Integra i l'Associació d'Hostalatge neix d'una proposta de membres de la Junta amb l'objectiu de ser part d'entitats socials de la comarca. A banda d'aquesta aportació econòmica, el conveni entre les dues parts també es centra en les pràctiques laborals o en diferents tallers vinculats amb el món de la gastronomia. Fa temps que hi ha una altra línia de col·laboracions amb alguns dels associats a l'associació, doncs en format de pràctiques laborals, de tallers, vull dir que les possibilitats de col·laboració hi són moltes, a banda d'aquestes que podran anar sorgint a partir d'ara. L'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa Integra no descarta en futures accions, com per exemple fer un davantal de cuina per vendre'l a la nova botiga d'Integra situada al centre de la ciutat.